Bon dia. Davant una mesura de les més significatives del mal govern en què estem instal·lats ací, a la nostra comunitat, com és el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, la Facultat d'Economia, la Universitat de València, no podia sentir-se fora de la necessitat d'aplicar un dels tres papers que tenim a banda de la docència i l'investigació, com és la del contacte amb la societat, la transferència de coneixements i estar sobretot prop de la societat, en aquest cas de la societat valenciana. I per això, en 3 o 4 dies, hem intentat juntar una sèrie de representants del món de la cultura, del món de l'acadèmia, però també del món de l'empresa, que és el que ens pertoca com a Facultat d'Economia, per tal de valorar que més enllà, que no és poc, la lògica letal que pot tindre el tancament de Ràdio Televisió Valenciana pel que fa a la llengua pròpia d'aquest país, pel que fa a la vertebració mediàtica i per tant la vertebració sense més social d'una societat que ha estat durant 150 anys tallada per uns límits provincials que han fet molta marxa i per tant calia que hi hagués un mitjà de comunicació que fos capaç de que la gent de Vinaròs i la gent d'Oriol es sentiren prop i coneixent-se mútuament, i allò que no es coneix no es pot estimar. Hi havia un tercer aspecte, que és el que ens pertoca a la facultat, que és valorar l'impacte que pot tindre aquest tancament en l'economia valenciana. Permeteu-me només unes ratlles sobre el dramatisme que els economistes podem ja començar a valorar. Alguns ja tenen algunes xifres, jo concretament no m'he crec cap ni una de les xifres que està donant el govern valencià al respecte, però sí que podem ja projectar algunes reflexions econòmiques, conceptuals, teòriques, respecte al que està passant. El model valencià de creixement econòmic ha estat un model d'èxit, als anys 60, als anys 70, als anys 80, etc. Però aquest model d'èxit, que és competir amb preus baixos, perquè eren activitats productives intensives en treball mal pagat, o relativament mal pagat, i per tant així competitius, s'ha acabat. No hi ha futur. Per això està Àsia, està l'Europa de l'Est i estan altres llocs. El futur de l'economia valenciana passa per un canvi de model productiu que passa per una estratègia que incloga intangibles de qualitat, valor afegit, qualitat, marca, diferenciació de producte, innovació, etc. I en aquesta estratègia de canvi de model productiu, el sector terciari avançat juga un paper clau. I una part important d'aquest sector terciari avançat és el sector que avui està representat ací i que lidera Ràdio Televisió Valenciana amb totes les crítiques i totes les imperfeccions que podem atribuir-li a la història passada i que voldríem que aquesta catarsis que estem vivint tots els valencians en aquest moment aportara un canvi en les formes de fer i en les formes d'actuar d'una gran empresa pública de tots que ha de ser òbviament de qualitat. I és en aquesta lògica que la Facultat d'Economia ha volgut presentar aquest debat. Iniciar un debat, una reflexió profunda, més enllà de les banalitats que ixen per la boca dels representants del govern valencià. I comencem, farem 2 sessions. La primera serà molt acadèmica, de representants de la universitat, de les universitats. Ara el professor Pau Rossell, que és l'expert més qualificat que tenim en la facultat per parlar d'economia de la cultura, farà de moderador
però sí que vos avança que hi haurà dues parts, una més acadèmica i l'altra on el món de l'empresa i fins i tot els treballadors qualificadíssims com els nostres actors i les nostres actrius podran parlar al respecte de com estan sentint, com estan vivint i com estan valorant aquesta dramàtica, terrible decisió del govern valencià, que jo crec, sincerament, que no han mesurat suficientment l'abast d'aquesta terrible decisió. Moltes gràcies. Pau, quan vulguis. Bé, bon dia. Jo, per no gastar molt de temps, que crec que l'important és que es compten les coses que han de comptar. En la primera part de la sessió tindrem la presència, en primer lloc, de Ramon Zallo. Ramon Zallo és un llicenciat en Dret i Econòmiques, encara que des de sempre doctor en l'àmbit de la comunicació i catedràtic de comunicació en la Universitat del País Basc. I jo crec que, junt amb algun altre, com el seu col·lega i amic Bustamante, que han fet una millor radiografia del panorama audiovisual i dels mitjans de comunicació a Espanya. El que anem a demanar-li en aquesta primera intervenció és que volíem, tot i així estem en un moment ara calent pel tancament immediat i han volgut reaccionar, la intenció del degà ha estat sempre donar una resposta immediata que requereix la societat valenciana, un espai de reflexió al voltant, però també és cert que estem en un moment en calent, per decisions, alguns valoren precipitades o ocurrencials, i necessitem, i per això era la primera demanda al professor Zallo, certa mirada externa, i per tant li demanarem en 20 minuts, és a dir, el mínim possible, que ens doni aquesta perspectiva més externa, més del paper que juguen les televisions públiques com a proveïdores de béns públics o de serveis públics, i també ens farà un anàlisi de la realitat de la televisió valenciana. Complementem aquesta primera fase amb la presència de Rafa Castelló, molt conegut així a la nostra casa, economista també, encara que se'n va jugar en el futbol de sociòlegs. Tindrem una altra taula en la que en principi parlarem més del sector. Tenim en Miquel Francès, també especialista en l'àmbit de la comunicació i director de la tele de la universitat, que no sé si ara permet jugar més, podem ser nosaltres el futur Canal 9 de la nostra tele o no, però també un especialista més que està en contacte permanent amb els agents del sector i com a formador de formadors, o formador de professionals en l'àmbit de la comunicació, i per tant també té moltes coses a dir. Tenim a Ximo Pérez, també molt significat en l'àmbit de la representació del sector audiovisual, però també com a empresari particular amb productes d'èxit en l'àmbit audiovisual i per tant amb una afecció molt directa en la recent decisió sobre el tancament, i que també ens parlarà un poc de l'efecte tractor. I després tenim professionals de la televisió, però exactament no tinc replegat els noms, però demanaré el descans, no sé, comuniqueu. Sense el model, volem, a banda de aquesta primera intervenció de 20 minuts de Ramon, volem que les intervencions siguin lleugeres i per tant que possibiliten també la interacció. Sense més, li dono la paraula. Bueno, un momentet, volia dir-vos que hem convidat també a Rosa Vidal, que és la directora general de Radio Televisió Valenciana, que ens ha dit que se retira a la vida privada i que no estava per tornar a estar en l'exposició pública, i també a Salut Alcover, que és la presidenta del comitè d'empresa, que no ha pogut vindre, però no per falta de ganes. Per tant, són dos cadires buides que els organitzadors hem volgut que no foren buides, però així no ho estan. Per tant, la taula és la que és. Ramon. Buen día a todos, Egunon Benori, buenos días. Van a permitir que alguien de fuera de su comunidad, a lo que tengo en alta estima y buenos amigos, y que he seguido bastante las peripecias de la televisión valenciana a lo largo de los años,
pues, se entrometa en sus asuntos internos, porque yo creo que también son el reflejo de los problemas de todos, y que haga una intervención poco diplomática y que no es para quedar bien, sino que va a ser sincero con mis opiniones rigurosamente, espero, justificadas. Y hace años participé en el tribunal de la magnífica tesis doctoral en esta casa, de Toni Mollà, con el título La televisió valenciana del segle XXI, nous factors y noves funcions, cuyas recomendaciones, si se hubieran seguido a tiempo, no estaría ahora la radiotelevisión valenciana en la situación en que está. La radiotelevisión valenciana nació en la segunda etapa de las radiotelevisiones autonómicas en 1989, aunque la ley de creación fue del 84. Su plantilla era de 653 personas en 1995 y tenía una audiencia del 20%, que dejó paso posteriormente ya con los gobiernos Zaplana y Camps a 1.496 de plantilla y 1.820, con una audiencia del solo 8,4% en el 2010 y que tras la reconversión ronda en la actualidad el 4%. Un porcentaje, por lo tanto, que se considera deslegitimante para un servicio público y un indicador del rechazo ciudadano. De alguna manera, esas cifras lo dicen casi todo. A escala española ha sido famosa la programación de radio y televisión de Valencia porque enseñó a las privadas a hacer televisión basura en prime time, porque se volcó en comprar a lo grande derechos deportivos, a comprar programas caros a muchas empresas audiovisuales, algunas de ellas muy interesantes y otras, en cambio, muy oportunistas. Y en un mercado también exterior creciendo sin medida. Imitaba el modelo de la burbuja inmobiliaria, de la que era un remedio, con una concepción de lo público al servicio de lo privado y el amiguismo, y que ahora está haciendo aguas en el espacio de tribunales, felizmente en toda España. El clientelismo hacía así de procedimiento selectivo. El cierre tiene muchas consecuencias. En primer lugar, es un atentado contra la democracia, porque los medios de titularidad pública de calidad y libres de injerencias político-partidarias son un elemento clave para la gestión participativa ciudadana en democracia. Es una pésima noticia también para el derecho a la información, a la cultura y a la lengua propia de valencianos y valencianas, por más de que su modo de gestión ya era una calamidad. La diferencia es que mientras exista una corporación, es regenerable por el impulso ciudadano y sobre bases nuevas, y si deja de existir, como todo parece indicar, hay que pensar en un gran impulso ciudadano para una refundación ilusionante y desde cero. Toda la oposición ya se está comprometiendo a que exista una radiotelevisión valenciana nueva, que resurja. Luego comentaré algunos parámetros, pero es más relevante discutir sobre qué modelo, porque la ciudadanía ha perdido la confianza. El hecho de que la audiencia pase a ser gestionada ahora exclusivamente por la televisión privada y pública centrales significa el vaciamiento de la información y la programación cercanas y el paso de la gestión de la opinión pública y de los gustos a empresas, sobre todo privadas de ámbito estatal, con peso mayoritario, desapareciendo el punto de vista valenciano y la lengua propia. Es de esperar que dará que pensar a la ciudadanía valenciana, puesto que las dos TDTs privadas autonómicas, de Vocento y COPE, aunque puedan aprovechar la situación, no la pueden resolver. Es también una lección para aquellos profesionales que han ejercido un periodismo mercenario, sea por la complicidad explícita de unos, sea por la espiral del silencio en que cayeron otros. El envío al paro de 1.600 trabajadores del ente público, junto a los 3.000 o 5.000 puestos de trabajo indirectos, sobre todo en las ramas de producción y de técnica, además de una tragedia profesional, supondrá una descaracterización de recursos humanos especializados en audiovisual, tanto creativos como técnicos y productivos, con efectos muy negativos para la presencia de la comunidad valenciana en la sociedad del conocimiento. Es lo que comentaba justamente el señor Becario. De las 120 empresas de antaño ya se pasó a 80, luego a 25, con lo que hay una deuda acumulada, además, con los que hay una deuda acumulada de 30 millones que les aboca al cierre y que posiblemente aprovecharán empresas independientes, entre comillas, potentes como Sequoia y Vértice 360, con sede en Madrid, ya que estaban preparándose para las privatizaciones ya anunciadas hace tiempo de algunas grandes televisiones. Y también porque ya gestionan las televisiones del cuarto round, el de la TDT, como puede ser Murcia, Castilla-La Mancha, Extremadura, y que tienen externalizadas producción, programación, informativos, o sea, unas televisiones
que difícilmente pueden considerarse públicas. En el caso valenciano, además, hay una doble agravante, y leo un manifiesto que la asociación a la que pertenezco, que es la Unión Latina de Economía Política, de la Información, la Comunicación y la Cultura, hemos colgado en nuestra web. En primer lugar, se pretende, rompiendo el principio de legalidad, un incumplimiento de sentencia del Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana. Y en segundo lugar, fue la propia Generalitat, en las etapas Zaplana, Camps y Fabra, quien llevó a una situación imposible a Radio Televisión Valenciana, por un lado, con unos informativos muy manipulados, con una programación general populista e impropia de un servicio público a la que ha ido dando la espalda a la ciudadanía, y por otro lado, con un sobredimensionamiento y endeudamiento absolutamente alejados de los parámetros de una buena gestión. Tal parece que se pretendía forzar su inviabilidad, acumulando deuda en lugar de enjuagarla anualmente, ya que la Generalitat del Partido Popular públicamente siempre ha sido partidario de su privatización. No es, digamos, ninguna novedad. Aunque ahora es de factibilidad dudosa por la carga de deuda financiera acumulada de 1.200 millones, salvo que ésta se socialice a escote social mientras se privatiza el medio o sus restos en un fraude descomunal. No sé si están en condiciones de hacerlo. Lo más probable es el puro cierre y convenios con televisiones privadas o quizá pública, de Vocento y COPE, a efectos, digamos, de cubrir sobre todo los elementos relativos al espacio lingüístico. Que Dios les coja confesados. La estrategia de inicio era la misma que tuvo Aznar en Radio Televisión Española. Dejó acumular una deuda de hasta 7.000 millones de euros hasta hacerla inviable y forzar su privatización. Felizmente perdió las elecciones y el primer gobierno Zapatero, que tuvo una política comunicativa interesante tras el informe de los sabios, a diferencia del segundo gobierno Zapatero, que fue nefasto, pudo asumir la deuda, reconvertirlo y reflotarlo hasta comprobarse que en el periodo 2007-2011 ha sido el oasis de la televisión española, la mejor época de la historia de la televisión española, de más legitimidad y de más audiencia, en claro contraste con el gubernamentalismo y comercialismo anterior y la escandalosa gestión actual. Si ya la estrategia Aznar falló, la estrategia Fabra es la puntilla de un proceso tan cínico como buscado, del que no sabemos cómo acabará a medio plazo. En suma, el cierre es un torpedo, una línea de flotación del servicio público de radio y televisión, tanto en la Comunidad Valenciana como en general, y si triunfa pueden ser pasadas por las orcas caudinas todos los medios públicos en los que tiene hegemonía el Partido Popular, aunque siempre si la oposición principal le deja el campo libre sin dar la batalla, como yo creo que aquí no se ha dado. Sobre el modelo mediático, les indicaría que hay dos autores conocidos, Alain y Mancini, que hace unos años clasificaron los sistemas comunicativos en tres categorías: el modelo liberal, anglosajón, el modelo democrático, alemán y nórdico, y el modelo mediterráneo en el que encaja el caso español, también llamado de pluralismo polarizado o de partenariado político-mediático. Para esa clasificación se basaron en los siguientes criterios: desarrollo de la prensa de masas, compadreos políticos y mediáticos, profesionalidad periodística e intervención de la administración. El caso español encajaba perfectamente en ese modelo y el resultado pues, es propio del modelo mediterráneo: poca difusión de la prensa, ausencia de prensa popular, ideologización, intensa relación entre poder político y mediático. Creo que si piensan en el modelo valenciano, se ha llevado ese modelo de extremo, porque incluso quien pudo tener la función compensatoria, que era la radio y televisión pública, no fue tal, sino todo lo contrario. Y ahora además desaparece como agente, con lo que va a acentuarse ese modelo mediterráneo, dejando el vacío enorme en el espacio público y agravando dos factores que en el modelo de Alain Mancini nunca se tuvieron en cuenta: el dentro y fuera de la comunidad, es decir, quién emite, desde dónde emite, y en segundo lugar, la visibilidad de identidad y lengua, que no forman parte de sus parámetros. Un problema más general de gestión económica y política del territorio. Yo creo que no cabe aislar la problemática de la radio y televisión pública de una problemática de gestión más general. Creo que en el caso de la gestión de la radio y televisión pública, el concepto de lo público que contagió a la mayoría de las élites y que especialmente ha tenido su sede más evidente, pero no solo en la Comunidad Valenciana, es un concepto, digamos, espurio de lo público. Hay que relacionar este fracaso, este fiasco, con los otros fracasos de gestión y optimización de recursos patente en la larga lista que va desde la Ciudad de las Artes, el aeropuerto para paseos, el estadio de Valencia, Terrítica, la Ciudad de la Luz, la Fórmula 1, las dos cajas, el Banco Valencia, el eventismo con cargo a Gürtel, que además de indicar la existencia de clientelismos brutales y tramas parasitarias, desvela también una concepción de un modelo de desarrollo.
Visto desde fuera, habría así una pregunta añadida. Explicarse cómo ha ocurrido todo esto, y dos, quién provocó esos desmanes, que ya parece evidente que no es, pero también por qué, digamos, la oposición, en especial el Partido Socialista, no luchó por evitarlo, movilizando a la sociedad valenciana para que no se llegara a este extremo. Es una pregunta que nos queda mirando desde fuera. Ese modelo de desarrollo, en lugar de apoyarse en tejidos productivos sectoriales previamente construidos y luego ayudados, se basaba en la hipótesis de que la inyección pública, mediante endeudamiento sin límites y mediante trasvase de lo recaudado en ladrillo y turismo, traería por generación espontánea empresas y riqueza que devolverían a las arcas públicas una parte de sus beneficios. Otra burbuja, la estrategia de inversiones públicas de choque, que fertilizaría automáticamente todo el sistema económico, también se basaba, además, en la hipótesis del crecimiento ilimitado y el sacrificio de los recursos naturales. Despilfarro público, parasitismo privado, convergían en una red clientelar y de corrupción. Y esto ha sido también pernicioso en el aspecto cultural. Siguiendo las tesis del difusionismo funcionalista, el nivel cultural y el interés por la información se suponía una derivada automática del desarrollo y no el esfuerzo en la transmisión propiamente educativa y cultural. A pesar de la importante riqueza de la Comunidad Valenciana, de hecho, se puede constatar como en el nivel de lectura de libros está por debajo de la media española, o en la media del consumo familiar de libros no de texto está prácticamente en los últimos, o en la lectura de prensa diaria está en la de 12ª clasificación entre las 17 comunidades autónomas. En suma, yo creo que no se trata solo del problema de la tele. Se cometería un error si se aísla el caso de la radiotelevisión valenciana y no se acomete con ojos nuevos la perspectiva de futuro del conjunto de líneas de desarrollo político, económico, social, cultural y comunicativo del territorio. En este caso se puede pensar que ha habido el caso de la radiotelevisión valenciana se va a utilizar para intentar, digamos, cercenar el servicio público en todo el Estado español. Y yo explico. El modelo mediterráneo y la deslegislación del sistema público de la televisión, especialmente preocupante tanto en la Comunidad Valenciana como en Madrid, se han llevado a un extremo con la gubernamentalización de la información y de la estructura plantilla, a la privatización implícita de su programación y a la privatización explícita de la producción de la mayor parte de sus contenidos hasta 2010. Pero quiero decir alto y claro que no cabe generalizar que ese sea el modelo de todas las radiotelevisiones públicas. Y, por lo tanto, darle aire a la idea de que deben de privatizarse y liquidarse todas ellas porque el mal es consustancial y su degeneración es consustancial. En primer lugar, porque hay radiotelevisiones públicas que operan desde parámetros más o menos aceptables, siempre perfectibles, de gestión, control, programación de servicio público y vinculación ciudadana. Y es más, en Europa se ven las radiotelevisiones autonómicas como un gran activo de la radiotelevisión en el Estado español, porque es uno de los pocos casos de descentralización del sistema público y de cercanía a la ciudadanía. Liquidarlas sería una catástrofe democrática e identitaria, un retroceso histórico. Las radiotelevisiones autonómicas son así un activo a proteger, eso sí, desde parámetros de racionalidad, control y de servicio. Un segundo argumento que suele dar es cínico y falaz por lo demás, es como se dice que salen demasiado caras y no son soportables en una época de crisis. Según una rigurosa investigación del profesor Francisco Campos, nada que ver con farses camps, si la televisión pública cuesta a cada europeo 52 euros, en el caso español el coste es de 46 euros, o sea, 6 euros, con un sistema mucho más completo por regionalizado que en el resto de países europeos. Y eso que en esas cifras están incluidos despilfarros enormes en los que han incurrido algunas televisiones. Es más, se admira el modelo autonómico español y no entienden el porqué de esta degeneración que se ha podido producir en algunos casos y que tiene para mí su centro en una ideología concreta, no en una ideología concreta, sino en una democracia de baja calidad que en mi opinión ha salido de la transición y que nunca entendió bien lo que es la cosa pública, entendida más bien como un botín para élites, intereses privados y lobbies. Como esta quiere ser una intervención positiva, va a ser una perspectiva positiva. El cierre anunciado a la televisión valenciana tiene la virtud de recuperar el debate público sobre las misiones y utilidades del servicio público. Quizás estemos a las puertas de que el intento de liquidación constituya un posible punto de inflexión ante la degeneración a la que han estado sometidos los medios públicos. Y la pregunta es si no puede resurgir como el ave fénix.
En el caso valenciano, y dado el nivel de locura al que se había llegado, tendrá un efecto boomerang de reclamación social de un servicio público auténtico por lo escandaloso de los acontecimientos y que da lugar a repensar muchos factores, a repensar la democracia misma, la cosa pública, la gestión del territorio. Las fuerzas políticas tienen una gran responsabilidad para no limitar el debate y no animarlo desde el punto de vista democrático. Claro que tampoco hay que engañarse. Para que haya una recuperación del servicio público será necesario un cambio de gobierno. Claro que eso sería una condición necesaria, pero no suficiente, puesto que en otra escala podrían repetirse errores similares. En ese tema, la cuestión es más qué modelo que quién lo va a implementar. La Comunidad Valenciana no puede prescindir de su radio y televisión pública, tanto por razones de idioma, cultura, participación, conocimiento, economía, opinión pública y vinculación social, como también por razones de información específica y de programación y de producción propias y en su idioma, por más que se estuvieran utilizando hasta ahora en clave sectaria doctrinaria. Esto nos lleva a tener que volver a repensar al servicio público de radio y televisión en la área digital, y simplemente enuncio algunas oportunidades que aparecen en este aspecto: la necesidad de independencia y la calidad informativa, la ejemplaridad de las misiones del servicio público, la diferenciación de los canales autonómicos con una plena identidad propia, la proximidad emocional de la ciudadanía con base en el imaginario colectivo, la apuesta lingüística firme, la generación de una agenda propia, la irrupción de la televisión por Internet con una apuesta multisoporte, la programación generalista y específica, la creatividad y la innovación, las funciones culturales integradoras, participativas y educativas, una plantilla entusiasta y el impulso de la producción propia y de la industria audiovisual. A escala estatal, y hay algunos debates, algunos deberes para todos. En primer lugar, quiero decir que no les estoy endosando solo los problemas que va a plantearse la radio y televisión respecto a la Comunidad Valenciana, sino que a escala estatal hay muchos deberes en los temas de comunicación. Derogar la Ley 6/2012, que a su vez modificó la Ley General de Comunicación Audiovisual y que ha permitido la gestión privada y de la programación informativa de los servicios públicos de comunicación audiovisual autónomos. Derogar también la Ley 15 de 2012 de modificación del régimen de administración de la Corporación de la Radio y Televisión Española y que permitió que se pasara a votar los consejos de administración y dirección general por mayoría absoluta, cuando hasta entonces se requería una mayoría de 2 tercios que hubiera permitido mayor pluralismo. Igualmente, revisar la ley de televisiones locales que no están hundidas en la miseria. Y, de luego, que se elabore de una vez el plan técnico para que puedan existir legalmente las radiotelevisiones comunitarias. Rescatar también el borrador que hizo la Federación de Sindicatos de Periodistas de la Ley Orgánica de Garantía del Derecho de Información a la Ciudadanía que duerme en un cajón. Revisar la Ley General de Telecomunicaciones para que esté pensada para promover lo audiovisual. O las modificaciones que habría que hacer para generar una cultura de procomún en la Ley de Propiedad Intelectual. O la revisión de la aplicación del 21% a la cultura. Y también, desde luego, pensar cómo se va a hacer la reducción de las televisiones privadas, o iniciar el debate sobre la centralidad de las políticas culturales y comunicativas. Y termino, y en el caso valenciano creo que hay algunos temas pendientes. Esas preguntas las hago yo, a lo mejor ustedes harán otras, pero la respuesta las quieren ustedes, no yo. 1 o 2 canales en vez del modelo de 3+1, se lo habrán de preguntar. ¿Cuánta programación en valenciano para que de verdad se socialice la lengua y prestigio socialmente? Y una ley de comunicación audiovisual, o sea, el pluralismo, que sustituya a lo que fue una ley del sector audiovisual, que es otra cosa que fue la de 2006. ¿No sería necesario un consejo audiovisual de verdad, o sea, independiente, homologado, con un mínimo de 2 tercios del voto de las Cortes Valencianas? ¿No habría que revisar la ley fundacional del ente de la radio y televisión para contar con un consejo de administración de profesionales y también con mínimos de 2 tercios que conlleve una despartidización de la gestión? ¿Cómo regular el derecho a acceso para que la ciudadanía pueda seguir los avatares de la radio y televisión pública? ¿Cómo asegurar los derechos de los profesionales mediante un consejo de redacción y se impida que haya, digamos, un periodismo mercenario? Y un plan estratégico serio, y unos contratos programas a cumplir, y prohibir el endeudamiento tal como ya lo hacen varias comunidades autónomas desde hace años. Bueno, también, como ven, tenemos tareas y para el rato, pero en ese camino es importante saber a dónde, para qué, cómo y con quién se quiere. Muchas gracias. Muchas gracias, Carlos. Muchas gracias, Ramón, y además 20 minutos que era lo que le hemos pedido exactamente. Le pasamos la palabra a Rafa Castelló para que nos amplíe un poco en ese ámbito del efecto de las televisiones en el ámbito del servicio público, de la cohesión social, la integración, del papel sobre la lengua.
Sí, moltes gràcies per haver-me convidat a aquesta casa. L'alma mater de ningú se'n recorda, la veritat és que dona molt de goig. En aquesta sala vaig llegir la meva tesi doctoral i ara retorno a ella per a parlar. Tampoc crec que ho hagi de fer d'una manera políticament correcta, perquè crec que la situació és lo suficientment greu com per a donar algun cop damunt la taula. M'agradaria poder emmarcar la problemàtica, en part ja s'ha fet, emmarcar-la en un context general, parlar de les finalitats des del principi. I una frase de Xavi Castillo, el company actor, que a mi fa molta gràcia perquè té una profunditat epistemològica que de vegades passa desapercebuda, i és quan pregunta, i això per què? Aquesta pregunta que ell utilitza en to irònic i en to per a fer riure, ens dirigeix la mirada cap a les finalitats, que els arbres no ens amaguen el bosc. I potser us ho explica d'una manera més elegant Lewis Carroll, quan Alicia arriba i troba el gat de Churchill i li pregunta: podries dir-me quin camí he de prendre? I el gat contesta: depèn del lloc on vulguis arribar. I Alicia li contesta: no importa el lloc, sempre que arribi a algun lloc. I aleshores el gat li diu: tampoc importa doncs el camí que prengues, sempre arribaràs a algun lloc si camines prou. Això per què, la televisió? Mireu, quan analitzem la societat en totes les seves dimensions i en tots els seus camps d'interacció, ens apareix el camp de la cultura com un camp de relacions socials que juga doblement en totes les relacions. Juga perquè té un camp propi, que és el de la producció de cultura, de l'art, del teatre, de la televisió, però juga també en tota la resta de relacions. També juga la cultura en l'economia, també juga en la política, també juga en la societat en si mateix. Aleshores, quan un camp com la cultura disposa d'una eina tan potent de distribució i de producció de cultura com és la televisió, no podem arribar a l'altra conclusió de que qualsevol societat que en totes les seves dimensions, econòmica, política, societal i també cultural, vulgui ser algú, ser un subjecte, ha de tindre una pròpia televisió. I no qualsevol tipus de televisió, perquè si pensem bé també, la cultura, tot allò que es produeix i es distribueix en termes simbòlics, codis, no és un bé privat, ni tan sols és privatiu. Fins i tot m'atreviria a dir que tampoc no és un bé públic, perquè no és propietat de ningú, és un bé comú. I aquests béns comuns, jo penso que s'han de... No, la cultura no és l'únic, hi ha molts més béns comuns. S'han de gestionar, s'han de decidir, a la base de l'acció col·lectiva, de l'acció política. I per tant, la pregunta seria: volem deixar en mans exclusivament privades, subjectes a interessos particulars, la producció i distribució d'un bé comú, com és la nostra cultura, els nostres codis de comunicació, les nostres tradicions? Penso que no ho hem de fer, penso que seria un greu error, un error que pagaria molt car, massa car, tan car, i no soc extremista com amb la nostra desaparició distintiva com a poble, com a societat valenciana. L'espai cultural, el camp de la cultura, genera un territori d'identificació. Tots ens coneguem, estos dies han circulat per Twitter i per les xarxes moltes imatges recordatòries de la història de la televisió, des d'un Son Goku fent Kame fins a els dibuixos animats, a determinades sèries que als valencians ens identifiquen. Genera un espai cultural, un espai homogeni, de codis compartits, de codis reconeguts, i no només parla d'un codi lingüístic, sinó parla d'un sentit de l'humor determinat, un riure d'una determinada frase que no fa riure en un altre lloc, i d'això els actors en sabeu. La manera de generar unitat, de generar cohesió a través d'un mitjà, d'una eina com la televisió, a través d'aquesta reproducció, d'aquesta distribució, d'aquesta producció de les nostres eines culturals. Jo crec que la manifestació que es va produir el dissabte va mostrar per primera vegada des de fa molt de temps, des de fa massa temps, aquesta diversitat del País Valencià en defensa d'un bé comú, en aquest cas la radiotelevisió valenciana, en la que convivien estelades i coronades, com feia tant de temps que no passava,
I això és perquè els valencians, el poble valencià, som això, som així. En un sistema comunicatiu compartit, es comparteixen símbols, valors, i en un món creixentment fragmentat, segmentat, individualitzat, i en el cas valencià, a més, en un sistema comunicatiu provincialment segmentat, no disposen de cap premsa escrita que ocupe tot el territori, a diferència d'altres països i comunitats autònomes, els nostres periòdics són provincials, els nostres ràdios també emeten provincialment, tenim el territori fragmentat, disposar d'una eina de cohesió com la televisió és fonamental. Fonamental perquè compartim una llengua, perquè compartim tradicions, perquè ens reconeixem amb l'altre, ens reconeixem com a valencians amb l'altre, però també crec que és molt important perquè una televisió és un punt de mira, és un punt de mira sobre el món, és un compartir una visió. Nosaltres mirem el món des d'aquí, des del País Valencià, no mirem des de Madrid, ni des de París, ni des de Berlín. El mirem des d'aquí i des d'aquí mirem allò global, que ens permet construir la nostra pròpia narrativa sobre el que ocorre al nostre entorn i en funció dels nostres interessos compartits. Una mirada compartida, un punt de mira cap endins per reconèixer la nostra diversitat, construir una societat civil real. Aquesta manca de cultura democràtica de la que s'ha comentat, no hi ha un exemple millor com el que va organitzar el nostre president amb lo de la societat civil fa unes setmanes. La societat civil és la que va eixir al carrer el dissabte, no la que ell va convocar a un acte. El poder polític no és el que té que dir que és la societat civil, és la pròpia societat. I en aquesta construcció d'una societat civil exigent amb els seus poders públics, la televisió és una eina fonamental. Però també una mirada cap enfora, per construir la nostra pròpia acció col·lectiva, la nostra pròpia acció política en funció dels nostres interessos i no amb els interessos dels altres, amb el nostre sentit de l'humor també, construir el món cap enfora. En definitiva, aquest punt de mira per construir les nostres decisions col·lectives. I quan parlem de decisions, parlem de decisions individuals i col·lectives, de les dues. La pedagogia d'un mitjà de comunicació com és la televisió, que exerceix sobre la ciutadania a l'hora de decidir, de prendre decisions, molt dominada, si voleu, molt hegemonitzada pel mercat. Nosaltres aprenem a prendre decisions quan hem de decidir si ens comprem unes bancs o ens comprem unes bambes d'una marca que no tinguem. I així no és com els xiquets ara van a prendre decisions. Però la informació que ens aporta la nostra pròpia televisió, i quan parla d'informació parla de qualsevol tipus de codi, també d'una obra de teatre, també ens serveix per construir-nos com a subjectes polítics, individuals i col·lectius. I aquesta és la qüestió, crec, si permeteu. Aquest és el lloc d'arribada, aquest és el punt al que pense que el camí que hem de triar a l'hora de fer l'anàlisi. El tancament de ràdio i televisió és una acció que té per finalitat dificultar als valencians i a les valencianes el que es puguen constituir com a subjectes polítics, individualment o col·lectivament. Perquè és una eina de construcció de subjecte polític i la veritat és que no està aïllada de tota una sèrie de decisions que s'estan prenent a nivell general. S'emmarca, jo crec, en un procés doble de privatització general. Ja circulen propostes per la venda dels actius de Ràdio i Televisió Valenciana, però almenys això circula la informació de com, què farem amb els actius, a qui els vendrem. Pugen les accions de les empreses competidores de televisió, les províncies i Mediterrani. Es censuren programes en ràdios privades que parlen d'aquest problema, en Ràdio 7. I és un procés de privatització com el que s'està duent a terme amb la sanitat, l'educació i el servei social, igualment pels públics, perquè ja em direu a mi si la sanitat no depèn de tots. Madrid n'és un bon exemple ara, la replega del FEM, no crec que sigui un assumpte privat. És una expropiació d'allò col·lectiu, la privatització de béns comuns. Fa molts segles que va començar, és veritat, amb la muntanya pública, que era de tothom, però la veritat és que està anant molt lluny. Aquesta primera línia de privatització, en mans del PP, clarament neoliberal, i una línia de recentralització de l'estat espanyol. El 9 de novembre passat, el 9 de novembre es correspon exactament amb la data del 18 de Brumari. Un 18 de Brumari de 1799, Napoleó va prendre un cop d'estat i frenar i canviar la direcció que havia pres la Revolució Francesa. Sense voler exagerar, estem en una etapa, no en una data com
concreta, però en una etapa que és una mena de diu i de bromari de la democràcia en Espanya. Atacs a tots els fronts, als drets de la ciutadania, a tots els serveis públics, a la creació d'una situació que ens recorda massa, a mi almenys, al franquisme. Mireu, el setembre, per recordar, es va presentar un informe sobre el finançament autonòmic elaborat per una comissió triada per les Corts, que és el legislatiu i per tant la màxima representació de la ciutadania del poble valencià. Un informe elaborat per algunes persones d'aquesta casa, Francisco Pérez i Ismael Fernández, per recordar-ho i van fer clar. I allí se torna a presentar un informe, 2 mesos després, del govern, de l'executiu, sobre el mateix, aquesta vegada elaborat per l'Alto Consejo Consultivo. No sé si alto, però viejo sí. Marea, Tamames, Velarde. I sabeu què se'ls demana? Se'ls demana que renunciem a competències. Se'ls demana que tornem l'Estatut d'Autonomia. I sortosament, en els plans de Montoro no és per enguany, però és per l'any que ve. Ja li va dir, no tengáis prisa en devolvernos el estatut. Ja nos lo devolveréis en el segundo semestre de 2014. I per tant, què perdem amb la televisió valenciana, dels valencians i dels valencians? Perdem la nostra democràcia, perdem la democràcia dels valencians. I per tant, penso que és una mesura que no és única, que està acompanyada de moltes altres sobre el sistema sanitari, sobre el sistema educatiu, però que en algun moment, si això funciona, hauríem de dir prou. Moltes gràcies. Bé, jo crec que cal plantejar algunes qüestions, algunes reflexions. Jo crec que Ramon ha parlat del model mediterrani de televisió. És a dir, fins ara jo crec que podíem estar tots d'acord que efectivament hi ha una quantitat o distints tipus de béns públics que són proveïts a través de les televisions públiques, i també podem estar d'acord que en el cas de la Comunitat Valenciana, en el cas del País Valencià, això no ha passat amb el funcionament real de la televisió pública. Jo voldria plantejar alguna qüestió al voltant. Sol és una qüestió del disseny institucional, és a dir, hauríem de fer noves lleis, canviar les que hi ha, tal com ha plantejat l'agenda de Ramon. Fan falta alguna cosa més? Solament amb un disseny institucional adequat les televisions públiques funcionarien adequadament en la provisió de serveis públics? I deixo un poc la pregunta oberta també per a qui vulgui intervenir de la sala o de la taula. Sí, a mi m'agradaria que Ramon poguera contestar o algú curt, perquè m'agradaria que la segona part del debat també tinguera protagonisme. Efectivamente, no es solo un diseño institucional, digamos, eso es la herramienta. Lo que se requiere es sobre todo un impulso de la sociedad civil que contagie a los partidos políticos y que tengan que asumir como una estrategia propia un cambio de modelo general que tiene un impulso en la sociedad, porque yo coincido con lo que acaba de comentar Castelló, que esto es una situación termidoriana, el 18 de Brumario, donde hay una involución política que además va en temas muy profundos, que atacan a la esencia de la democracia, incluso en aquello que funcionaba bien. Por lo tanto, ese es un momento de generar un impulso que por fuerza tiene que ser político y que regenere desde los modelos económicos, los modelos de participación social, porque eso es impulsar la democracia participativa, repensar los servicios públicos y requiere sobre todo crear instituciones que hagan de cortafuegos intermedios, como un consejo audiovisual, consejos asesores, estructuras educativas que están pendientes de los contenidos. Por lo tanto, es movilizar a la sociedad civil, a la que se le ha tenido pánico probablemente, se la ha tenido adormecida, y por lo tanto es ahí donde debe estar el protagonismo. Pero eso requiere un replanteamiento colectivo de la Comunidad Valenciana, planteándose a dónde hemos llegado y qué queremos ser. De tota manera, com que després hi haurà un col·loqui amb tots vosaltres, que baixen els acadèmics, que pugen les empreses i la gent que estiga vinculada a això, i després farem un debat conjunt amb tots plegats.
Molt bé, doncs aquesta és la segona part del debat amb la gent que està a peu d'obra i que està vivint dramàticament la situació, esperem que no s'acabi de complir. Aquí podríem acollir-nos para que no acabe de fer-se, però en fi, és que estan vivint-ho, com dic, a peu d'obra. Pau, com vulguis. Bueno, doncs ara en aquesta segona taula tenim, ja havia presentat a Simó Pérez com a representant dels productors audiovisuals i també com a empresari particular. Tenim en Miquel Francesc, que com ja hem dit també és responsable del taller audiovisual de la universitat i especialista en formació, i també té molta vida en aquest procés de transició als nous models de continguts i nous models de funcionament de les televisions. I tenim a Cristina García, a José Manuel Casany i a Lola Montó com a implicats directes en aquest procés de tancament, i per tant són l'evidència directa de que el primer que perdem són 1.600 llocs de treball, però també amb efectes notables en el mig termini i a llarg termini sobre la pròpia articulació de tot el sector que té a veure amb la producció audiovisual, i per tant que pot significar una pèrdua de capital humà tan necessari en aquests moments, com també saltava el decà, tan important en aquest procés de transformació de l'economia cap a un nou model productiu molt més basat en els sectors culturals i creatius. Si voleu, comencem per aquesta banda de la taula amb intervencions relativament curtes per a que tinguem temps a parlar. Muy bien, pues buenos días, muchísimas gracias por la invitación y darnos la oportunidad de poder comentar algunas cosas desde el sector audiovisual privado, porque se están sacando muchísimas noticias en estos días, desgraciadamente, por el cierre de televisión, y siempre lo importante son los 1.700 trabajadores que se van a quedar fuera. Yo creo que es muchísimo más y sobre todo con dramas muchísimo más importantes, incluso si cabe, y fíjate que decir esto ya tiene miga, que esos 1.700 trabajadores que van a salir. Esto, yo, para la gente que le gusta el cine, no es ni tan siquiera un drama. Yo creo que es una absoluta tragedia, porque además la tragedia lleva consigo siempre una muerte en el final de la película. Es una tragedia total para el sector audiovisual valenciano. ¿Qué perdemos del sector? Antes comentaba Ramón y sobre todo Castelló, ¿qué se pierde a nivel cultural, a nivel de la sociedad? Yo me voy a centrar más en qué es lo que perdemos desde el sector audiovisual valenciano. Pues fijaos, a nivel empresarial, en el 2010 estábamos más o menos, había una estructura empresarial en Valencia de unas 200 empresas. Ya en el 2011-2012, Televisión Valenciana ya cerró muchísimo la puerta de la contratación de producción externalizada, producción propia externalizada, y ya desaparecieron muchísimas empresas. Estábamos hablando, en estos momentos podemos calcular que hay alrededor de 120 empresas directamente relacionadas con el sector audiovisual. Yo he aventurado estos días que en 6 meses no habrá más de una docena de empresas en la Comunidad Valenciana referidas directamente al sector audiovisual. A eso hay que añadir otras muchas empresas que indirectamente trabajaban para el sector audiovisual. A nivel de personas, a nivel de trabajadores, pues estábamos hablando de directamente 3.000 trabajadores directos que trabajaban, como son actores, como son guionistas, como son directores, como son técnicos, como son atrecistas de vestuario, de maquillaje, alrededor de 3.000 personas y alrededor de 2.000 personas vía indirecta que van a dejar de trabajar pues en un escaso mes, porque ya no se está trabajando en estos momentos. Se han paralizado absolutamente todas las grabaciones. Nosotros la semana pasada, estábamos grabando, nos pilló justo en medio de la grabación de la nueva grabación de la serie de la Alquería Blanca,
y hemos paralizado la grabación el viernes pasado. Los 3 actores que tenemos aquí, los conocéis, son 3 actores de la Alquería Blanco y paralizamos ya. O sea que en estos momentos no hay una sola empresa trabajando ya para el sector audiovisual valenciano en este minuto. ¿Qué perdemos también? Yo me gustaría también reflexionar para qué van a haber 4 facultades de comunicación audiovisual en la Comunidad Valenciana, que salen no lo sé cuántos, 500, 600, 700 profesionales licenciados en comunicación audiovisual. ¿Para qué? Sin una televisión pública. Hay escuelas de imagen y sonido, que salen muchísimos técnicos todos los años. ¿Qué van a hacer estas escuelas de imagen y sonido? ¿Qué alumno va a ir a esas o bien escuelas de imagen y sonido o comunicación audiovisual, de periodismo, de publicidad? Son directamente relacionadas con televisión valenciana. Se va a perder una plataforma publicitaria importantísima que significan las televisiones autonómicas. Las televisiones autonómicas no solo, que fijaos lo que comentaba Castillo, el tema del valenciano, de la cultura, son plataformas publicitarias para el tejido productivo local. Todos los anunciantes locales que tenía Televisión Valenciana, ¿dónde van a ir ahora a desarrollar su publicidad? ¿Quién va a escuchar los anuncios de Arroz Daxa o de Mistela Chaló, de, en fin, tantos y tantos y tantos anunciantes, empresas privadas que canalizaban su publicidad a través de Televisión Valenciana? Pero como pasa en todas las comunidades autónomas, ellos nunca van a poder llegar a una Antena 3, a un Telecinco, bueno, ahora desgraciadamente Televisión Española no, nunca pueden llegar a esos precios y nunca van a poder llegar a entrar en la publicidad a nivel nacional. Pueden quedarse en las televisiones privadas. Las televisiones privadas tienen el 0,01% de audiencia. Por poco dinero que cueste un spot publicitario, lo van a ver 200, 300 mil personas. Una emisión, por ejemplo, de la Alquería Blanca, pues la podían ver 450, 500 mil personas. Una plataforma publicitaria muy importante que va a desaparecer. Yo, de todas formas, si me permites, querría daros algunos datos. Estamos en la Facultad de Económicas y me gustaría daros unos datos muy concretos para hacer un poquito de pedagogía y ver qué está pasando a nivel también europeo. Que hagamos una radiografía a nivel europeo para que no nos sintamos ni discriminados ni que lo estamos haciendo mal o lo estábamos haciendo mal. Fijaos, a nivel de cuánto le cuesta la televisión a un alemán. A un alemán le está costando 90 euros al año a cada alemán tener una televisión pública en Alemania. En el Reino Unido les está costando 70 euros. En Francia e Italia 35 euros. Aquí, como bien decía Ramón, estamos en 44-45 euros. Pero 44-45 euros viene de Televisión Española, que tan solo tiene un coste de 14 euros por habitante, salvo que luego, en fin, temas de telecomunicaciones y todos los líos estos tenga problemas. 14 euros le cuesta a cada español Televisión Española. Y al conjunto de televisiones autonómicas la media es de 30 euros las televisiones autonómicas. Un valenciano en estos momentos, hasta hace muy poco, estaba pagando 35 euros por ver su televisión autonómica. A nivel de autonómicas, ¿qué es lo que está pasando también con toda la radiografía a nivel autonómico y cuánto le cuesta a cada habitante de cada una de las comunidades autónomas? Pues fijaos, en el País Vasco le estaba costando 58 euros. En Aragón está costando 48, en Baleares 48, en Cataluña está costando 40 euros a un catalán tener TV3, 40 euros. En Madrid 20 euros, en Galicia 38, en Andalucía 21. Aquí, con el nuevo modelo de televisión valenciana, se iba a pagar 12 euros. 12 euros por valenciano. Representaba que Televisión Valenciana se convertía en la televisión más barata de toda Europa.
la televisión más barata de toda Europa. También me gustaría hablar de la plantilla. ¿Qué pasa? Que se está diciendo por todas partes, sobra plantilla, sobran trabajadores, vamos al terreno objetivo de qué está pasando también con las plantillas europeas con televisiones públicas. Fijaos, hay un ratio que más o menos se puede establecer, número de trabajadores por presupuesto de cadena, número de trabajadores por cada millón de euros que tiene de presupuesto la cadena. Y fijaos, en Alemania, por cada millón de presupuesto que tiene la televisión pública, hay 3,2 trabajadores. En Francia, 3,2. En Italia, 4,5. En Reino Unido, 3,9. En España, en televisión española, 3,4 trabajadores por cada millón de presupuesto que tienen anual. La media de toda Europa de las televisiones públicas es de 3,3 trabajadores por cada millón. ¿Qué pasa con las autonómicas? Pues esto es un sinsentido. Y lo llevamos diciendo muchísimo tiempo. En Madrid, 8,9. En Asturias, 17,1 trabajador por cada millón de presupuesto. En Galicia, 8,1. En Aragón, 5,3. En el País Vasco, 6,2. En Andalucía, 6,9. Aquí en Valencia, en el 2011, 9,8 trabajadores por cada millón de presupuesto. En estos momentos se había bajado muchísimo el presupuesto de 200 millones que era tan solo hace 2 años. Este año, con el contrato del programa, se había quedado en 68. Pues aún así, seguía el ratio por encima de todas las medias. Se iban a quedar alrededor de 500 personas. Aún estábamos por encima de todas las medias de trabajadores dentro de una televisión pública con esos presupuestos. Y ya por último deciros que cómo es también a nivel europeo, cómo se gastan el dinero las televisiones públicas a nivel europeo. El 70% del presupuesto de todas las televisiones europeas públicas se gasta en contenidos, se gasta en programación, se gasta en lo que se va a ver por la pantalla. El 30% va destinado a gastos de estructura. Gastos de estructura que es personal, en fin, amortizaciones, seguridad, compra de cintas, el 30%. ¿Qué pasaba en Valencia hace tan solo 3 años? Era absolutamente invertido el dato. El 25% iba a lo que se veía en televisión y el 75% iba a gastos de estructura. En estos momentos se había modificado también con la nueva creación del ente de televisión y con el contrato programa. Se estaba más o menos equilibrado, el 50% en contenido y el 50% en gastos de estructura. Luego, si queréis, podemos entrar en otros detalles, pero en fin, creo que el nuevo modelo de televisión era sostenible. Creo, como os he dicho, 12 euros por valenciano. Creo que era viable en estos momentos. Se había hecho una escalarización de 1.700 horas criticada por todas partes, pero a partir de diciembre se iba a empezar a emitir nuevos contenidos. Llevamos 2 años de redifusión y de refritos, y yo consideramos desde el sector audiovisual valenciano que era absolutamente asumible todo el proceso de cambio que se había realizado en televisión valenciana con un modelo absolutamente viable. Gracias. Sí, moltes gràcies a esta facultat, a Vicent Soler, a Pau, coordinador, Pau Rousset, d'esta iniciativa necessària i necessària d'una institució com la nostra, més que centenària. Una institució pública, una institució en l'àmbit de la difusió i de la formació i de la transferència de coneixement i en l'inici de lo que és la societat i la construcció de la societat del coneixement en la qual estem vivint. Jo apel·laria, abundant, no ho hem dit, però
ho entenem i està en el marc que la televisió valenciana, com tots els sistemes de ràdio televisiu, són part d'un macro més important que són les indústries culturals. Eixe marc que arreu de l'Estat, i així menys encara, normativa i regularment no estan ben constituïts i encadenats. Les indústries culturales, no Ramon, funcionan de maneras muy diferentes y en la migración digital han actuado de manera muy diferentes. Per tant, no perdem de referència aquest marc en el qual ens trobem. La radiotelevisió també és part substancial i avui és una part molt substancial de les indústries culturals. Per què? Perquè estem en un canvi de paradigma, perquè la digitalització ens ha portat a una xarxa on els mitjans audiovisuals en el dia tenen una presència substancial. I en això vinc a concloure en una qüestió. Avui nosaltres som creadors de béns importants, d'aquests béns intangibles que el degà en parlava a l'inici, importants en el nou model econòmic, en el nou model social, molt importants com a elements que afegeixen valor. La comunicació és clau, ho sabeu de tots, és a dir, si comuniquem i ho fem bé, existim. Si no comuniquem i a més si comuniquem mal, és que deixem quasi d'existir. I a més, si aquests altaveus i aquestes pantalles que hi ha activades en el cas de la ràdio televisió valenciana els posem a negre, el dany i el prejudici social, econòmic, cultural, etc. és molt més greu encara, no? Per tant, això és un camí que no té marxa enrere des de 1989. Aquí no hi ha un camí de marxa enrere, no pot haver-lo. Apuntava el Rafa Castelló, clar, si hi ha un cop d'estat, si hi ha un retrocés, si hi ha una involució, no? També comentava després el Ramon Zallo el tema. No volia, com a valencià, pensar en aquesta situació en la qual estem. El que passa és que cada vegada la calcomania és més pareguda a la realitat, no? Però estem ahí, desgraciadament, estem ahí, no? Per tant, farem moltes coses, jo penso que ja s'han dit diverses, el sector audiovisual, el desfem, un sector que era el PIB audiovisual espanyol, representava molt poc, els índexs, el llibre blanc valencià, fa uns anys que teníem una incidència, jo penso que ja no hi comptabilitzem en l'índex, en la quota, en el 0, això és molt important, perquè és un teixit que s'havia anat formant en un entorn aglutinador que era, en un principi, la nostra. Conforme sabeu, i el sector audiovisual aquí present, Ximo, com a representant del PAP, dels productors audiovisuals valencians, ho ha dit, i jo puc abundar més en la cosa, no s'havien reflectit, o sigui, ha tingut mancances. És més, moltes produccions, com ells bé saben, s'han fet a través de productores que no tenien a res a veure, la majoria de televisions autònomes, a banda de fer continguts de proximitat, han comptat substantivament mitjançant protocols en la seva indústria de casa. No vaig a dir, aquí hi ha representants d'Euskal Televista, que han fet una anàlisi general i que coneixen molt de prop Euskal Televista, Catalunya, etc. La televisió se fa d'una altra manera en tots els llocs. Fins i tot, aquesta poca producció independent que ha cobert aquest teixit emergent valencià, fins i tot s'ha donat moltes vegades a empreses de fora. No vull dir, indubtablement, que tot ho fem nosaltres, però si més no, haver obert aquestes possibilitats de coproducció, conforme bé dia Ximo, entre empreses nostres, entre empreses galegues, etc. Són poques, desgraciadament, les coproduccions que hem fet, d'un que fem potser més. Bé, jo no vaig entrar ahir, penso que hi ha més experts en això, penso que també els valencians hem de contestar a les demagògies i sobretot l'oposició nostra ha de contestar a les demagògies que s'han dit en els mitjans estos dies. La televisió és precisa tancar-la, els diners em fan falta per als hospitals, ens fan falta per a l'educació. Això és una fal·làcia, això és una demagògia i això s'ha de contestar amb rigor. No és així, no vaig entrar al detall, vosaltres ho sabeu molt bé que no és així. Pel que toca a la formació i a nosaltres els que formem i capacitem a aquests professionals, pel que toca al sistema educatiu valencià, des de
la seva estructura en l'ensenyament secundari, des de la seva estructura en l'ensenyament secundari, que proveeix un munt de professionals en la rutina de la producció diària de la indústria audiovisual independent i de la radiotelevisió i d'altres empreses avui en dia de la mateixa comunicativa i multimèdia de la xarxa. I acabant, el que són per les universitats, tu comentaves abans, Ximo, per totes aquelles àrees de coneixements que tenim, sabeu que comunicació té relacions públiques, periodisme i comunicació visual, també la comunicació visual seria abans afectada, però totes tres, en definitiva. Però totes tres, en definitiva. Tenim bastants universitats valencianes, algunes que estem des dels inicis, altres que s'han anat incorporant després des de lo públic o des de lo privat. És un revés important per a aquestes línies d'investigació, és un revés important que aquestes línies d'investigació en el camp del coneixement i de la comunicació trontollen també. És un nivell molt important, conforme sap Ximo, que nosaltres nodrim en convenis de pràctiques amb Canal 9, amb la seva empresa Trivision, amb moltes empreses, passen milers de persones al llarg d'estos anys en pràctiques per totes aquestes empreses, per pràctiques en empresa. Això se'n va anar tot a fora. On han de fer pràctiques els nostres estudiants? On han de fer pràctiques els nostres estudiants? Indudablement hi haurà productores, no n'hi haurà tantes, avançava un pronòstic que en quedarien molt poques d'aquestes 200 que hi ha en el 2010. En 4 dies en poden quedar una decena, una dotzena com a molt. Per tant, això és el que ens ha de preocupar. I ens han de preocupar les coses, no? Des de 1989, 24 anys, hem generat un llegat cultural comparable a qualsevol altre llegat. És l'arxiu audiovisual, és la nostra memòria, és el nostre actiu. Que s'ha de fer un arxiu audiovisual que ha produït la cadena. Vostès han vist alguna vegada o algú s'ha plantejar que l'arxiu del reino, allà on estan les nostres coses de més transcendència històrica, estan que, bueno, la nostra història, la història dels mitjans és ràpida, és contemporània. He fet una comparació. Doncs sí, és semblant, és a dir, la història de l'audiovisual està ahí, 1989, 2013. Què se va fer d'això? Algú es planteja tancar la Filmoteca o la Filmoteca Nacional, on estan tots les coses de la història audiovisual de la península Ibèrica? Doncs no, ningú s'ho planteja. Igual que ningú es planteja que la llotja no s'ha de conservar i que no s'ha de gastar diners en això. Ningú s'ho planteja, de veritat. Bé, jo penso que són coses tan palmàries que no tenen marxa enrere, i que és qüestió, i aquest moment de catarsi que diem, de reflexió, de consens que hi ha en aquesta manifestació del dissabte, vam veure que forces disperses valencianes tornen a tindre certa convivència per prendre grans acords. Jo penso que és el moment que ens plantegem tots i tots plegats un nou sistema i que treballem en unes línies. Ramon ha apuntat, n'hi ha moltes que tenim que decidir. És cosa nostra, no, Ramon? Penso que hem de treballar en aquesta línia, i sobretot construir una televisió, doncs això, el que no hem de fer mai. La fase inicial estava un poc irreflectit i hem seguit un altre camí. Tu parlaves dels camins, en són molts, perdó, estàs aquí. Hem de fer una televisió de proximitat. S'hem enganyat. A banda del clientelisme, la mala gestió, etc., a banda del model, que estem en un model d'atomització ideològica, o com vulguis dir-li, hem fet continguts de proximitat? No. Hem fet una altra cosa, hem fet continguts generalistes. Hem volgut fer el mateix que feia Telecinco, hem volgut fer a uns costos que no podem assumir. I nosaltres hem de fer televisió de proximitat. Els continguts que són de proximitat i estan ben fets, no sé, trau la llengua, Banderia Blanca, ahí estan les audiències. I això conforme treballen les televisions. I si vostès miren la televisió autonòmica d'Aragó, que és una televisió autonòmica de la tercera generació, és una televisió autonòmica solvent, amb continguts de continuïtat, amb continguts de proximitat.
anem a l'extrem, la televisió d'Extremadura també d'estatal, una televisió en un altre funcionament, privatitzada i tal, molt limitada, però que també fa continguts de proximitat. I ara anem a les primeres autonòmiques. Euskal Telebista, les històriques, no? Catalunya, Galícia, Andalusia. Andalusia és més una televisió de continguts generalistes que té un segon canal que sí fa proximitat. No la posaria ni encara que tingui un nivell d'audiència, però sobretot el que és la televisió basca, el que és la televisió catalana, el que és la televisió galega. Què és el que fan per a tindre aquests índexs d'audiència, aquests ràtios, aquests shares, on estan? Fan continguts de proximitat. En l'espectre dels macrogèneres televisius fan entreteniment, fan esports, fan cultura, fan ficció, fan documentals, etc., però fan televisió de proximitat. Nosaltres estem enlluernats, ens hem perdut en la mateixa, hem volgut fer infoshow, hem volgut fer televisió espectacle, hem volgut fer televisió de gran públic, hem volgut fer televisió generalista. I això no era el nostre objectiu. Bueno, ho dic ahir, perquè si no s'allarga molt. Moltes gràcies. Gràcies. I tenim la paraula en el Casany. Bé, bon dia a tots i moltes gràcies a la Junta d'Economia per proposar aquesta taula. A mi, la veritat és que escoltar una miqueta de trellat, una miqueta prou, m'anima bastant, que estic molt agraït. Res, la catàstrofe, no? Estem parlant de la catàstrofe. Jo vaig a parlar una miqueta molt personalment, i vaig a ser molt breu perquè 20 minuts no tinc, no? No, vale. Aleshores, anem a ser breu. 5, només? No, sí. Un poc el punt de vista dels actors i actrius, els intèrprets, no? Així a la comunitat, al país, al Regne de València, a l'imperi valencià, cadascú per dir com collons vulga, perquè dona igual. Els importa, als que manen els importa bastant poc. Jo vaig ser, l'altre dia quan van dir del tancament, es van enterar, que era justament el dia de la presentació de la nova temporada del Criaman i tal, jo vaig sentir el mateix que va sentir el 81 quan el com d'estat de Tejero, no? Ja la sensació que vaig tindre. Després va venir una altra sensació que va ser la de quan ETA va matar a Miguel Ángel Blanco. I aquesta no es compara perquè aquesta és la sensació que tinc, no? que vaig tindre. No vaig a dir molta cosa a nivell social i que suposa la televisió perquè està tot dit i molt ben dit. Però nosaltres els actors i actrius així a València, jo soc una generació que apostàrem per treballar en valencià, per créixer en valencià, per viure en valencià, per interpretar en valencià i no se m'ho han posat fàcil. No hem tingut sort amb la classe política, o no sé si és sort o què serà, però no sé si s'han frustrat, però ja des d'un principi, i això que n'hi havia bones iniciatives, apostàrem per quedar-nos així, per consolidar una professió a nivell de teatre, en un principi, perquè l'audiovisual encara no existia a València, a nivell de televisió, per suposar, som una generació ja o majoret, i se crearen infraestructures per a poder progressar i avançar. Aquestes infraestructures que s'han anat carregant i convertint-se en monstres, com un centre dramàtic, que després va ser Teatres de la Generalitat, i ara culturals, i la setmana que ve no sabem què serà. El mateix va passar en televisió, per suposat. Nosaltres, els intèrpretes, els actors i actrius, vam ahir tenir una possibilitat i la veritat és que el tractament que hem tingut ha sigut bastant de despreci, no? Despreci. No s'ha apostat per treballar en valencià. Parlàvem de proximitat ara mateix, de fer proximitat per a l'espectador, però com anem a fer proximitat si en castellà és molt difícil fer proximitat així? I no estic menyspreant el castellà ni molt menys, però és el sentit que té la televisió. Si no ho fem en valencià, ho vam tenir molt complicat, molt difícil. Bé, vam veure algun camí, els camins, no? Alicia, com deia Castelló,
però els camins han estat sempre amb xarcos, amb pedres, temporades, potser alguna temporada de poder veure més el camí més recte, més net, però va ser enganyós també. Jo soc un actor que ha fet televisió, teatre i ha fet doblatge també, i així tinc el meu amic Edu Bonxa, que és un gran titellaire, un gran actor de teatre i un gran doblador, i ara el veig. I hem tingut també, a part de les pegues i la por, que s'ha tingut sempre, s'ha tingut molta por. Recordo quan vam doblar la pel·lícula de Karate Kid, que era com, una por, era com una cosa, com un esdeveniment. Però anem a veure quin esdeveniment, si és doblatge en valencià, la televisió valenciana, aleshores això era com un esdeveniment, que fan sentir estrany, alienígen, una cosa que dius. I aquesta dinàmica ha estat sempre. I sempre que hem fet, quan s'ajuntaren a fer un dramàtic i després una altra sèrie d'esquets i tal, era, quanta cosa s'està fent en Canal 9? Dius, no, quanta cosa no. Ara s'està fent alguna cosa i sembla que es fa molt, perquè quan no s'ha fet mai res, sembla que es fa molt. I és enganyós. Bé, hem tingut sempre la pressió també de, entre cometes, la censura. Sempre ha hagut, venien aquests càrrecs que no sé si per justificar el seu treball era un poc de que no podia fer un esquetx si és de fallera o de rector. Aleshores, per què collons estem així? I aquesta sempre l'hem tingut. Per suposat, som actors, intèrprets, i hem elegit aquest ofici. Nosaltres no hem tingut, diguem-ne, la seguretat de tindre una nòmina, no sabem el que es fa vacances i tal, però ja ho sabem, ja sabem a què anem. Hem tingut sempre això, una pressió i una por que, no sé... Clar, l'herència que vam tindre quan se va crear la televisió no s'havia fet cap dramàtic, a nivell de culebró, per dir d'alguna manera, però justament quan se'n va anar el PSOE, o el Partit Socialista del País Valencià, van fer herència de sang, que jo diria l'herència del PSOE, perquè ara que se n'aneu, ara anem a fer un dramàtic, no? Clar, arribaren el Partido Popular, aquesta màquina que arrasa amb tot, i va dir, aquesta és la nostra, i no fora que comptem ja, però crec que és el que va fer. Canviar horaris, clar, com s'ha de canviar horaris, o sigui, feren el possible, han fet sempre el possible, per a que nosaltres no fórem cares visibles ni pogueren ser actors normals en el nostre país, com a Catalunya, com a Espanya o a l'estat espanyol o com a França. No hi ha hagut manera mai. I encara avui ho tenim complicat. A nivell social, perquè tampoc se'ns ha donat l'oportunitat, també és així, però bé, ni fer l'alqueria blanca, imagineu. Aleshores, això és una cosa de les que hem patit sempre. A part de les lluites internes, no vaig enrotllar-me més, les lluites internes, sindicals i tal, que hem tingut entre nosaltres, defensant-nos com a treballadors, perquè també s'ha pretès convertir-nos en empreses, fer-nos autònoms, en fi. Vaig resumint i acabe, que la meva postura ara, com a actor, i que parlo més des del punt de vista personal, és que a nivell econòmic, estem parlant d'economia, la meva economia és que em deuen diners, is de casa em criden per a treballar, is de casa i no em paguen, i em fa por que em criden, perquè ja no em criden per a treballar, però clar, alguna cosa hauré de fer. I això és la realitat a nivell econòmic, però clar, a casa no em vaig a quedar. No em vaig a quedar perquè no em dóna la gana. El que vaig a fer és fer una campanya ja, perquè a mi el respecte ja, aquestes coses crec que se m'estan ja saturant, una campanya contra el PP clara i directa, contra aquesta mala gent, que no falta que digui el que ha fet, perquè ja està explicat i ja ho sabem, però fer una campanya directa contra el PP, perquè si no acabem amb el Partido Popular no hi ha res a fer. Són mala gent, molt mala gent, des de Rajoy fins a l'últim afiliat. Se m'ha acabat el respecte, perquè són còmplices. Això és un cop d'estat, això és un assassinat, assassins. ETA assassina, el Partit Popular assassina també. I això no m'ho ha tastat ara, perquè m'han deixat sense faena i a casa no em vaig a quedar. Moltes gràcies i passa la paraula.
Bé, a la pregunta què perdem els valencians amb el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, jo crec que està clar que, ja ho hem dit així tots, perdem democràcia, bàsicament. Jo també penso que això és un cop d'estat que atenta directament als meus drets com a ciutadana valenciana i jo això no ho puc permetre i penso que també qui siga permissiu amb això està del costat dels que estan abusant del seu poder. Això és bàsicament el que jo penso. Després, com a afectada, com a actriu, com a la meva professió, nosaltres també estem així en nom de l'Associació d'Actors Professionals Valencians. Demà tenim una assemblea per a veure com encaixem esta tancada de Canal 9. Clar, nosaltres bàsicament estem de dol. Nosaltres hem mort a València. Nosaltres no tenim cap possibilitat de treballar pràcticament a València, o almenys de viure d'aquest ofici. Nosaltres ja estàvem patint una situació molt dura com a treballadors de la cultura, treballadors de la interpretació, i això ja ha sigut el cop que ens ha rematat. I no sé, ens queda l'única opció que tenim és emigrar. Nosaltres se n'anem, ens hem d'anar. Nosaltres els actors així a València ja no tenim atur, ja se l'hem fotut. Ja no ens queda, no tenim un colxó, un matalàs que ens aguante. I això ja se l'hem fotut també. Nosaltres ens hem d'anar, qui puga, ens hem d'anar. Jo personalment, jo començo una campanya, vinc així, vaig a les manifestacions, jo no pare, això és el meu treball ara, perquè jo no puc permetre això ni com a actriu ni com a ciutadana valenciana. I després l'únic que volia plantejar és què volen? Ells què volen? És que jo no ho entenc, no sé què volen. Per què van fer un nou pla per a que Canal 9 tirara avant i van fer l'externalització de producció i van contractar una altra temporada de l'Alqueria? Per què? Per què? Què volen? No sé, això ho tenim ja pensat, no? Per a què volen tancar Canal 9? Què aconsegueixen ells tancant Canal 9? Perquè jo estic segura que alguna cosa aconsegueixen. De veritat, ni jo ni crec que molta gent ens creguem la demagògia dels hospitals i de les escoles. Això em fa vergonya a mi, que em tracten així, en aquest discurs. Jo no sé què volen, la volen privatitzar? Aquí no ho entenc. No ho entenc. I res, ja que estem en la Facultat d'Economia, jo crec que l'únic recurs que tenim és contrarrestar amb informació tots els seus arguments per a aquest tancament, que ja s'està fent, però ja que estem en la Facultat d'Economia, a mi m'agradaria que posàreu a treballar com a botxos i feu números del que costa realment tancar la televisió valenciana per a contrastar amb la seva informació. Perquè els números que estan donant jo crec que se'ls inventen cada dia. És de risa, això. No sé, els teniu a nosaltres així al comitè d'empresa de Ràdio Televisió Valenciana per a contrastar informació, per a ajudar-vos en el que siga, en els números. Hem de contrarrestar aquesta informació i fer-la pública. De veres, quan costa tancar Canal 9 i quan costa tindre-la oberta? Per favor, feu números. Gràcies. Gràcies. I Lola Montó? Seré breu perquè ja s'ha fet un poc d'art. Jo, com ja s'han dit moltes coses, s'han dit moltes xifres, vull parlar-vos del que representa per a mi que tanquen Canal 9. Jo vaig viure la transició, vaig haver de parlar castellà a l'escola, els meus fills han anat a la línia en valencià,
els meus fills han vist Canal 9 en valencià i jo vull viure, vull treballar, vull estimar i vull morir-me en valencià. Gràcies. No, ara, parlant de fills, res, que se m'havia anat, que està Edu així també, que és doblador, que els dibuixos animats, el doblatge, però el que deia Castelló també, que el doblatge de València se fa d'una manera molt especial. Això ho han dit els catalans i ho han dit en Madrid també, no? Potser perquè tenim aquest caràcter més socarró, no sé, però la veritat que no està bé que ho diga jo, però que collons ho dic, que ho feu molt bé. I tota una generació de xiquets que ara són majors ja han crescut i han sigut, han atès molt amb el doblatge. I això, eixa por que sempre a què me referia abans, que és com que John Travolta no pot parlar en valencià, en castellà sí, però en valencià no. I jo he doblat a John Travolta, a Daniel Day-Lewis, a James Stewart, i a més gent, i molts dibuixos animats, i vull que el meu fill, que ara té 5 anys, per favor, que escolti els dibuixos de les pel·lícules en valencià. I ja està, això. És que en la emoció està que dir-vos també que per a nosaltres, bueno, per a mi personalment l'alqueria significava moltes coses a més de feina. Treballar en un equip de redacció, de càmeres, de directors i directores, de companys, i que a més feia que s'havia creat com un star system xicotet, però que ens permetia actuar en tots els teatres de la Comunitat Valenciana, d'aquest país valencià. Anàvem a tots els teatres perquè la gent volia veure. I clar, s'havia creat allà una expectativa que ara, per supòs, que com deia Cristina, s'ha mort. O sigui, ja no existeix. Bé, doncs tenim encara temps a donar una miqueta la paraula també als assistents. Jo crec que n'hi ha diverses coses que se poden plantejar. Jo crec que queda ben clar quines són els béns públics que produeix la intervenció d'una tele pública, però també planteja algunes altres qüestions. El que estava clar és que la televisió pública que teníem no complia aquestes funcions. També planteja, és possible parlar d'alguna estratègia en l'àmbit audiovisual sense televisió valenciana? Portem 24 anys de televisió amb una miqueta l'argument de la indústria naixent. Per què no ha consolidat Canal 9, la televisió valenciana pública, un sistema que tingués certa independència, autonomia del funcionament de la pròpia televisió? En fi, queden moltes preguntes a l'aire, però donem també la paraula a la sala, que sí n'hi ha diversos especialistes en l'àmbit audiovisual, en l'àmbit de les televisions. Yo preguntaba si puede existir alguna posibilidad de alguna iniciativa privada para poder entrar a sustituir a Televisión Valenciana. Rotundamente no. En estos momentos absolutamente y rotundamente no puede haber una iniciativa privada en estos momentos. Por muchos motivos. A mí me han hecho 1 millón de entrevistas estos días, como podéis imaginar, y no, pero es que hay 2 televisiones privadas que pueden ahora poder coger mucho más protagonismo. Dentro de 18 meses hay unas elecciones autonómicas. El capital privado nunca va a invertir lo que debería invertir para tener una televisión autonómica como debería ser. Pueden haber algunas iniciativas pequeñitas y tal, pero nunca van a poder sustituir a una televisión autonómica como Televisión Valenciana. Nunca en la vida, por mucho, porque la inversión privada nunca va a entrar teniendo 18 meses las elecciones ahí. Cuando entre, si entra, y ojalá entre otro partido a gobernar el Consejo, seguramente, y lo ha anunciado ya, volverá a crear una televisión pública. Por lo tanto, la inversión privada en estos momentos yo creo que no es viable absolutamente para nada.
soc ex-treballador de Canal 9 i vull començar per on ha acabat la persona que m'ha precedit. Jo crec que encara que hi hagués capital privat per posar en marxa una televisió autonòmica, seria desitjable que no ho fera. És a dir, així el que es necessita és una televisió que siga pública i que estiga en mans de la gent. Aquesta és la primera qüestió, més enllà de que hi hagi o no hi hagi capital privat disposat a fer-ho. I la segona qüestió és que la situació en la que estem és culpa del Partit Popular. Jo en els adjectius que tu has posat estic bàsicament d'acord, però no només és culpa del Partit Popular, és a dir, no, ja sé que tu no ho has dit, però ho he afegit jo. No només és culpa del Partit Popular, hi ha hagut moltíssims errors que s'han comès i, per exemple, els treballadors de Canal 9, jo soc periodista, crec que en la falta de compromís que hem tingut cap a la societat en funció del treball pel qual se'ns pagava, hem anat cavant la nostra tomba i en la mesura que es perdia el producte, al final hem acabat perdent el treball. Però la gent de l'audiovisual, la gent de les produccions audiovisuals també, se'ls ha de recordar que quan tot aquest procés de destrucció de televisió valenciana com a mitjà públic s'estava produint, mentre des de dins de la casa, des del comitè d'empresa i des de molts treballadors s'estava alçant la veu del que estava passant, mentre s'estava inflant la plantilla, com tu m'ho havies dit, per culpa d'una gestió clientelar, que no era res diferent a la gestió clientelar que en general desenvolupava el Partit Popular des del govern de la Generalitat, les productores privades no només no deien res, sinó que estaven al costat del govern de la Generalitat intentant recollir les coses que es podien anar agarrant. Per tant, crec que en aquest moment s'hauria d'haver fet també una queixa de que el producte s'estava destruint, més enllà de que determinada productora, una o altra, poguera en un moment determinat tindre un bon contracte, perquè al final la desembocadura de tot això es tinguera o no es tinguera un contracte concret en un moment concret era que s'acabava la tele i que s'acabaven tots els contractes, els firmats i els que s'havien de firmar en el futur. Són les 2:15, encara podríem fer alguna pregunta. Jo crec que és molt important aquestes crítiques perquè crec que el futur no pot ser com el passat. De tota manera, focalitzem el tema on està, perquè volem una televisió pública de qualitat i en valencià, però no la volem com estava. Per tant, hem de combinar intel·ligentment les dues coses. Fer pinya en el manteniment de l'alternativa pública i alhora ser suficientment lúcids també per a assumir que els errors del passat no poden fer-se en el futur. I aquestes dues coses és un equilibri que hem de saber els adults, hem de saber combinar intel·ligentment per aconseguir les dues coses. El manteniment en les millors condicions possibles. Rafa, volia dir alguna cosa? I Miquel també. Hi ha alguna intervenció més? Raúl? Bé, jo en primer lloc volia agrair als tres actors la seva intervenció sincera i directa. Jo penso que cadascú viu els problemes en el lloc que ocupa i nosaltres estem molt directament vinculats a tots els processos. Però demano la paraula per respondre una pregunta, la meva resposta a la pregunta que ha fet Cristina. Què volen aquesta gent? És una cançó també de Mariana. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Jo crec que volen, bàsicament, podem dos objectius. Per un costat, desmuntar l'estat de benestar que ja estan fent-ho amb la privatització de la sanitat, l'educació pública, les polítiques socials, desmuntar-lo. Ja fa anys que estan fent-ho des que hem entrat en una crisi i amb les retallades posant marcades des d'Alemanya i un discurs de tipus nacionalista que no me crec, que no és un problema d'Alemanya, és un problema d'altre tipus. I jo crec que aquesta mesura que es va anunciar fa un parell de setmanes ha despertat, almenys a mi, les alertes d'una cosa que sé de segur, i és que el PP o les autonomies no li agrada gens. Però crec que és un primer assaig, és desmuntar l'estat de les autonomies. Estem davant d'una de les primeres mesures que si se porta a terme està iniciant el camí per a retornar a un model d'estat centralitzat, depenent de Madrid,
ja en depenem prou, però encara més. I dius, i per què desmuntar l'estat de les autonomies? I per què? Que seria la segona breu de l'estat del benestar. Per muntar un sistema social, un model polític de relacions on en lloc de ciutadans hi hagi súbdits. Hi hagi súbdits per un costat i una societat dependent. Dependent de la caritat si té la mala sort de ser pobra o no té treball. Dependent del retorn si té una consciència que li diu que té problemes. Depenent de l'empresari per acceptar qualsevol tipus de treball, qualsevol condició i de qualsevol manera. I en definitiva el que volen és utilitzar a les persones, al seu benefici. Utilitzar-les vol dir furtar-los el seu temps de vida. Són mala gent, com ho diria. Simplement això. Raúl, bon dia. Tenia una pregunta, un dubte, però una miqueta s'ha contestat en el que estàveu comentant de l'expoli, no? De què és el que se vol fer pasta, pura i llanament. O sigui, és una qüestió de sagnar i és un mecanisme d'extracció. O sigui, el que es tracta és de xuplar la sang pura i directament, no? Xuplar la sang en la sanitat, xuplar la sang en l'educació, xuplar la sang en la informació. I una miqueta el dubte que tenia, que ja ho estava veient des de l'altre costat, inclús en el sentit de dir el paper que han jugat els sistemes d'informació, el Canal 9 com a el noticiari, el nodo que te venien, la burra que mos han estat venint, no sé fins a quin punt la gent l'han enganyat o s'ha deixat enganyar o tota la manipulació mediàtica, el paper que ha jugat Canal 9, tenia un dubte en el sentit de dir de quin seria el substitut, clar, perquè el poder tampoc pensar que no s'ha quedat sense una eina prou clau. El que no sé si això se va passar ara, si se privatitza tot el sistema, evidentment, separar en lloc des de la part pública, des d'una radiotelevisió pública, separar des d'una radiotelevisió privada. Una miqueta el context, no? Si sense Canal 9, com ens van a manipular a partir d'ara? Tenia por. La pregunta era més per por que per dubte. Miquel? No, manipular existeixen molt més mitjans de comunicació. Clar, no és l'únic mitjà de comunicació nostre on està, sí estan. Mitjans de comunicació n'hi ha molts. Hi ha dos macrogrups, A3 Media i l'altre també grup italià que conec. Hi ha dos macrogrups, aquesta televisió espanyola amb totes les comunitats autònomes. No ens oblideu que Televisió Espanyola, i en aquest cas, ja Esteban González Pons a intentar fer una, i així s'ha parlat un poc, una iniciativa d'aquest tipus, de fer aquesta network de televisions autonòmiques en desconnexions i multiplex. Quan vinga el dividendo digital, el que diguem dividendo digital és la desconnexió de molts multiplex de TNT, d'uns quants de salts. En el 2015, per obligació de la Comunitat Econòmica Europea, hi haurà una restricció en el camp radioelèctric i hi haurà obligatòriament canals, no estem ahí, però que hauran de desaparèixer. És a dir, això és un projecte del PP. El de fer una network, una xarxa de televisions autonòmiques amb una producció de tal, i això així i Montoro té ahí en el seu llibre també. Bé, jo penso que finestres enllà, el que passa que no serà ni la nostra. Bé, la multidirecció digital està ahí, xarxa, tal. Avui dia hi ha moltes més coses que no tenen el procés de comunicació vertical i que és horitzontal. Hi ha xarxes socials, hi ha moltíssimes formes més de comunicar. El que passa és que no apleguen i estan a l'abast de tot el públic. Sabeu ben bé vosaltres, els joves, que sí treballeu molt bé i els índexs estables de tal d'usuaris i consumidors són de 35 en avall, no són de tal. Però, en fi, mitjans n'hi han de sobre per a poder aplegar a la gent. I una vegada de contestar, si algú vol contestar-li més, pot fer-ho. Jo volia dir una altra cosa. Bé, jo el que volia aportar és un element a la reflexió. Està clar, és a dir, està clar per moltes raons que ara i així és impossible fer una altra televisió diferent al que sigui l'àmbit públic, que és privada, no té ningú sentit.
No té ningú sentit, ninguna viabilitat, ninguna possibilitat, inclús jurídicament parlant. No estem a la facultat de dret, ells us ho podrien explicar millor. Està clar, això és així, això és així. Però per tant està clar que haurem de fer una refundació, no sé quan, però és fàcil que sigui després de les eleccions. És fàcil que sigui després de les eleccions. Han passat moltes coses. Aragó, quan va eixir, ho dia abans, va aprendre, va mirar el que havia passat i va prendre bona nota. I no està ben mal. També és que venim del principi, alguns d'ells estan fent-ho bé des del 80 i pocs. Tenim molts referents, però no podem mirar els referents nostres, autonòmics de proximitat espanyola. Podem mirar els referents dels lands, de les televisions autonòmiques alemanyes, podem mirar molts referents arreu del món, a Europa, a Canadà, etc. I jo volia dir sols una cosa. Si algo ens hem ensenyat en això és que els consells d'administració dels ens que puguem fer, anomenem-los amb més representativitat social, etc., han de ser plurals, han de tindre menys vinculació política, han de ser més professionals, per tindre més perdurabilitat. No han de tindre coincidència en els cicles polítics, de manament polític. Si això ho vam fer de les caixes, que ho sabem, no us haguem portat. No parlar de les caixes, que avui toca parlar d'això. Les caixes hem perdut molt més. I en la banca. I l'hem pagat. O sigui, avui estan dient que ja s'ha acabat, que vosaltres no més. Però tenim que tornar els diners nosaltres. Entonces, jo penso que aquests paràmetres, a l'hora que Zayo, Ramon, plantejava una sèrie de preguntes que hauríem de resoldre, hem de tindre tots molt clars. No podem generar consells d'administració de 4 polítics soles. I no parlem mal de la classe política, la classe política és necessària. Ha d'haver més representació de la societat, han d'haver més professionals i un director ha de ser, una directora ha de ser un professional reconegut i que per concurs públic guanyi el lloc. És així. És així que hem d'anar a aquest model. Ens agrada o no ens agrada. I després, i ja acabi, de cara a la representativitat, si volem que funcioni, ha de ser dimensionat, etc., les proporcions que toca, ha de contribuir en el sector, i han de crear fórmules de treballar conjuntament en el sector i la empresa independent. Però el que anava, hi ha un altre element claríssim, per a testejar el sistema, per a que hi hagi un testing, i és que hi haga un òrgan regulador que testegi el sistema. Diguem-li com vulguem dir-li. Però que funcioni. Està clar? Que funcioni perquè fa a la qualitat, que funcioni perquè fa a la gestió contractual, etc. ¿Vale? Comentaba Ramón, necesitamos leyes o modificación de leyes. Aquí tenemos leyes que no se han cumplido. Pero así de claro, existe una ley audiovisual del 2006 que ya establecía que se tenía que nombrar un consejo del audiovisual para regular lo que comentaba Francesc. No, del 2006, 7 años, no se ha nombrado un consejo del audiovisual. Se han saltado a la torera todas las normas que se creaban y que había leyes. La ley del 2006 establece que el 10% de la programación de cualquier televisión que opera aquí en Valencia, el 10% de la programación tenía que ser adquirido a productoras independientes valencianas. La propia televisión valenciana dice, bueno, la televisión privada pues quizá vaya a escabullir el bulto y no lo que... Televisión valenciana no lo ha cumplido nunca. En 7 años Televisión Valenciana no lo ha cumplido. Entonces, ¿para qué queremos leyes? ¿Para qué queremos leyes? No lo ha cumplido nunca. Yo he leído, es que en los medios de comunicación, pues también, creo que también tenemos mucha culpa con todo esto, y los medios de comunicación. Yo he leído la decisión del TSJ de anular el ERE, cortaba de raíz la viabilidad y sostenibilidad de Televisión Valenciana. Es mentira, no es cierto. O sea, por esa vía también, pues, oye, nos quedamos solo con 4 consellerías, nos quedamos con Economía, con Hacienda, con Sanidad
con educación, y todo lo demás lo cerramos. Cerramos la Consellería de Cultura, cerramos la Consellería de Bienestar Social, cerramos de Medio Ambiente, cerramos Agricultura, cerramos Turismo, lo cerramos todo, y ya está, y nos quedamos solo con sanidad, educación y más lo privatizamos. Ya, bueno, además. Entonces es toda una falacia completa, es de números, pues podríamos hablar, y te diría de verdad los números que va a costar eso. Va a costar muchísimo más el cierre, va a costar muchísimo más la liquidación que el despedir, aun por el ERE duro, a los 1.700 trabajadores o a los 1.000 o los... Va a costar muchísimo más. La solución más cara. O sea, la solución más cara que se ha tomado, económicamente hablando, es esta, la liquidación. Bueno, sí. Ramón, y ya acabem. Sí, dos cositas. Una sobre lo último. Efectivamente existe la ley de audiovisual del año 2006. Así que la orientación que tuvo esa ley siempre fue más pensando en el sector audiovisual y no en la comunicación audiovisual, es decir, en los temas de pluralismo y diversidad. Estaba más pensado para favorecer al sector, pensando que el sector audiovisual era la representación de la quinta esencia del mundo audiovisual, cuando no, es la sociedad, y en todo caso el sector es un instrumento muy colateral, pero no el elemento principal. Esa ley estaba mal orientada. Y el Consejo es verdad que aparece, pero han pasado muchos años donde han estado peleándose los dos partidos mayoritarios porque no había manera de montarlo, y de hecho, a pesar de que era un Consejo con pocas competencias comparativamente al andaluz o al de Cataluña, pues realmente el PP nunca ha querido el Consejo de Audiovisual. Por eso yo antes he hablado de los 2 tercios, pero no estaría mal que si en la siguiente época resulta que es que puede haber una mayoría por sumas de alianzas que a través de un 51% puede hacer una transformación, le toca. Es decir, no es 2 tercios, sino el 51 puro y duro por ciento. Y por último, pero la pregunta era muy pertinente, ¿por qué quieren hacer todo esto? ¿Por qué lo están haciendo? Y creo que son dos respuestas oportunas: desmontando el social bienestar y luego el concepto de la recentralización que ya está ocurriendo. Pero junto a la recentralización hay también un surgimiento de un nacionalismo español que intenta homogenizar incluso territorios de habla distinta al castellano, y donde hay focos ya que se plantean esos términos porque es muy incómodo en general los nacionalismos de otro tipo, o simplemente las identidades expresas. Entonces resultan incómodos porque no permiten construir el Estado conforme a la imagen que tiene el Estado de sí mismo. Ese sería un segundo elemento. Y el tercero, que aparece implícito en lo que hemos hablado del 18 Brumario, es que vivimos un proceso de involución democrática, donde a raíz del susto que han tomado, que la gente salga a la calle, los 15N, que la ciudadanía quiera manifestarse, que quiera hacer política, por Dios, qué atrevimiento, pues lo que han decidido es que lo que quieren es una democracia autoritaria, donde van a restringir los escraches, las manifestaciones, y bueno, un proceso de involución, o sea, termidor puro y duro, y en estas estamos. O sea, son 3 elementos, ¿no? Desmontaje de la sociedad de bienestar, la recentralización con desidentidad para las comunidades distintas, y luego, pues eso, un proceso de involución democrático obvio que ya incluso va a pasar hasta por las leyes, modificación de leyes. Jo si en un futur Canal 9 continuara Radio Televisió Valenciana, m'agradaria tindre a Ramon com a director de la cadena. Només hauria d'aprendre valencià. No, por Dios, porque lo destrozaría como Una pregunta, Pau, sin micrófono. Todo esto que al final estamos hablando no es violencia de Estado, porque nos hemos quedado cortos en el aplauso cuando en un momento determinado se dice violencia. La posición tuya, cuando dice esto es un asesinato, estos son... Y nos hemos quedado cortos, porque estamos acostumbrados a lo políticamente correcto, y yo digo, yo he aplaudido en la Facultad de Economía, igual saldrá que hemos aplaudido una acción violenta, pero frente a violencia de Estado es legítima la violencia que lo contrarresta. Y ahora con las últimas intervenciones, esto es pura violencia de Estado, lo del golpe de Estado. Me alegro de haber aplaudido y no quería quedarme sin decir gracias por haber hecho ese grito y gracias por darnos la oportunidad de aplaudir violencia. No soy violento, estoy en contra de la violencia. No estoy a favor de los claros de terrorismo ni nada, pero solamente tenemos una opción. O en estos momentos tenemos consistencia, y necesariamente por la prisa,
cierto grado de violencia o pues nos vamos a quedar con reconocer lo que está pasando en ahora no. En el comunicado de nuestro departamento hay sumarnos a todo, pero después tres cuestiones. La primera, la obligación de los gobiernos de cumplir con las leyes, las laborales y las de cualquier ámbito. Obligación, exijámosle al gobierno que cumpla la ley. Y eso, como ellos se niegan a hacerlo de una manera violenta, pues tendremos que de alguna manera ser capaces de responder. Las otras dos, una tiene que ver con la solidaridad de los trabajadores y la otra está más que comentada, de la no politización, la no intervención. Pero la primera, exijamos. Y como no lo hacen de forma violenta, en estos momentos se legitima la violencia para conseguir la legitimación de algo que se nos había caído. Disculpadme porque estaba fuera de orden, pero casi no podía caer. Lo siento. Bueno, pues en la constatació d'este termidor, lo terminamos, el termidor, la constatació d'ell, i jo crec que també el sistema de coneixement, que som els que estem així, també hauríem d'assumir la responsabilitat de generar informació de qualitat, coneixement, anàlisi, capacitat crítica, que podria ser que també, en certa perspectiva històrica, hem renunciat en algun moment, i estem compromesos i hem d'estar compromesos en elaborar coneixement i transferir-lo a la societat per a que pugui prendre decisions informades, amb capacitat, i per tant incrementar el grau de llibertat de les eleccions i la qualitat de la nostra democràcia. Moltíssimes gràcies per l'assistència i... Com a degà, faig meues les paraules de Pau, l'obligació que té la universitat de crear coneixement, ser capaç d'interpretar la realitat amb el rigor que s'ha d'exigir la universitat, per no quedar-nos en la closca, dins de la closca, sinó, com ara estem veient, això és el primer pas. Jo crec que aquesta obligació l'hem de fer entre tots. Per tant, ofereix la facultat per als debats de rigor, els debats que permeten a la societat valenciana adentrar-se en l'explicació d'aquesta complexa realitat que ens envolta de la manera més rigorosa possible. I no voldria acabar, òbviament, sense agrair a Miquel Francesc per facilitar el vídeo institucional de la universitat per a aquest acte, al vicedegà José Manuel Pastor per haver estat darrere en les bambalines i sense ell això no hauria sigut possible. Moltes gràcies, José Manuel. I també a tots els que heu estat així, a tots i naturalment, principalment els que han estat de ponents, a Ramon, també a Ximo, a Miquel, òbviament, a Rafa i a tots vosaltres tres. No sé si havíeu parlat alguna vegada en una aula acadèmica, però... en filologia. En filologia. Periodistes. Pues ja estàs fet un veterà. Hi havia un que li agradava el crim de guerra i diu, no, vaig a la casa, practica. Molt bé, José Manuel, Cristina i Lola, per la vostra presència. Tots, o jo almenys, era seguidor de l'Alqueria Blanca, era de lo poc que veia en aquella època en Canal 9 i us he de dir que són de les tantes coses que perdem tots plegats, i no només els que estàveu ahí, sinó els que a l'altra banda de la pantalla del televisor estàvem en el sofà de casa veient-vos. Moltíssimes gràcies a tots i ens remitim a una possible altra sessió d'aquest calibre i sobretot al treball seriós dels acadèmics per elaborar algun criteri més rigorós sobre tot el que està passant. Gràcies.